penso que ha estat una de les millors carreres que he fet mai. Fa només una setmana d'aquell moment, d'aquell esprint inoblidable. Mario Mola ho recorda ara des de Mallorca, on s'entrena durant aquestes 2 setmanes. Al final del triatló de Yokohama encara li passa factura. És dels més vibrants que es recorden. 10 quilòmetres a tope, després de dur una hora i mitja de carrera, a 180 pulsacions. Ja no hi ha forces per massa. Per res circumstàncies no vaig ser capaç de gestionar el millor possible aquell sprint i si me toqués fer-ho ara probablement ho faria diferent, però aquestes carreres són per això, per aprendre i ojalà me trobi i pugui dir que gràcies a el que vaig aprendre aquí vaig poder guanyar alguna cosa més important. Va ser una carrera una de les més dures que hem fet mai i això, la gent penjava fotos de l'esprint i de l'arribada on estava en terra destrossat. Fins i tot ell mateix va fer un tuit poc després dirigint-se al seu rival, a Javier Gómez Noya. Deia que encara li cremava el pit i que havia estat molt dur. El pecho, les cames, rebentat. Encara quan estava a l'habitació, després de 2 hores, encara estava rebentat, que me feia mal el pit i tot. Tothom vol guanyar la carrera, evidentment, ningú va allà per fer segon, però per això Javi és un referent i tot i que intentaré guanyar-lo qualque dia, de moment estic molt content amb com està anant tot i intentaré seguir els passos que ojalà que ell ja anat marcant. En Mario continua entrenant perquè es troba en plena temporada. S'han disputat 3 proves de les sèries mundials. Va ser 8è a Auckland, 4 a Ciutat del Cap i ara 2è a Yokohama. En queden 5 més, la propera diumenge de la setmana que ve a Londres. En Mario se sent millor que la temporada passada. Hombre, jo penso que sí que he pogut fer un bot de qualitat respecte a l'any passat. El més important ha estat el bot nedant. Si un no està el més a prop del cap de cursa quan surt de l'aigua no hi ha manera de poder disputar la prova. I si la temporada passada va ser 3è del Mundial, què passarà enguany? Ell creu que tot passa per la darrera prova de la temporada, la que més puntua. Es disputarà dia 1 de setembre a Edmonton, al Canadà. Jo espero poder ser regular durant tot l'any i, a més, en aquesta darrera carrera, arribar en les millors condicions possibles, poder disputar la prova, disputar la victòria i si és així, jo crec que al final se pot estar entre els primers del Mundial. A més, ara els punts ja compten per la classificació per als Jocs Olímpics de Rio del 2016. Si tot va bé allà, en Mario també serà un dels grans candidats a pujar al podi.